muntada, a la pròpia presa li serveixi d'orientació perquè d'aquesta manera pugui arribar a situar el que era el poble, el nucli. Clar, evidentment les cases és molt difícil amb aquesta escala arribar a marcar casa per casa perquè al final acaba sent com un granet de sorra una casa. El que sí que s'hi ha volgut marcar és la presa i les torres de captació d'aigua i sobresurten una mica més el que és aquest pont romànic i el pont de la Riera de Rupí. Estan una mica més sobredimensionats. Carosa és cap allà. Carosa és aquí al final de la vall. Aquesta la Riera de Rupí i aquí hi ha la presa. I aquí s'hi ha marcat una mica el que eren, amb una foto aèria, el que és els camps de conreu i els punts vermells venen a ser cases. Hem anat situant les cases. La maqueta l'ha fet en David, que en David és de l'empresa Saubí, d'Aigua Viva. Ell és el que ha fet el tridimensionat, el que és el volum de la maqueta. Ens ha fet també tota la caixa, el peu. I després en Gerard Roca, que el tenim aquí darrere, ell és l'artista que ens ha fet tot el tema de pintura. Esclar, no és una maqueta feta en sèrie, sinó que és totalment artesanal, pintada a mà i amb molt de detall, mirant com estava tots els camps. Si us fixeu en una foto, és una còpia. La part de sota aigua sí que s'ha intentat, no hi teníem cotes de profunditat i és una mica, tampoc en aquell moment no hi havia el detall que hi havia ara i està una mica agafat així, és una mica inventat. Amb el que hem anat deduint per les fotos, pel traçat del riu, com eren les muntanyes, que hi havia els turons més alts o així, es veu que aquí al mig hi havia com una espècie d'illa, aquí també un punt que sobresortia una mica més, ho hem anat deduint una mica així. I bueno, aquesta és la maqueta. La maqueta també el que pretén ser és un punt on la gent que havia viscut a Susqueda, doncs com un punt de trobada en què vinguin aquí i amb la família o amb els amics i puguin explicar, ostres, mira, veus aquí, aquí és on te vivia jo, o aquests eren els meus camps, o aquí hi havia no sé què, una mica un punt de trobada i de record de la memòria històrica de la gent que havia viscut precisament a Susqueda com un homenatge a la gent que van tindre de marxar precisament per la construcció de la presa. I bueno, aquí la teniu, aquesta és la maqueta, la famosa maqueta de Susqueda. Esperem que duri molt de temps. Que duri molt de temps, exacte. I res. Gràcies per l'explicació.